s'intenta des del centre sempre és acompanyar a la família, acompanyar l'alumne, tant a nivell emocional com a nivell pedagògic i a nivell d'estudis. De cara al centre, l'important és que ell se senti acompanyat a nivell emocional tant del professorat com dels seus companys. És molt difícil perquè l'alumnat adolescent estan en temes, moltes vegades en temes estètics i en temes del seu físic. I clar, quan hi ha un nen amb càncer, doncs tot el tema estètic és molt dur. Però és veritat que s'ha de procurar que el centre acompanyi a l'alumnat amb càncer, que tingui contacte amb l'alumnat que està al centre, amb els seus companys. Via missatge, via visites, via el que sigui, però que hi hagi una vinculació, que no se senti desplaçat del que està dintre de l'aula. Sí, nosaltres, amb l'alumnat que està dintre del centre i amb el professorat, el que és més important és la honestedat i la sinceritat d'en quin punt de la malaltia es troba el nano que té càncer. Jo, si tornés enrere, demanaria suport psicològic o suport que ens expliquessin més del tema de la malaltia, tant per l'alumnat com el professorat. No ho faríem nosaltres perquè el tema emocional i la vinculació amb l'alumne és molt forta i de vegades ens costa molt parlar d'aquests temes amb l'adolescent. Per tant, demanaríem un suport de fora, que vingués de fora, que parlés de la malaltia i sobretot de com acompanyar l'alumne amb càncer en tema emocional, amistats, però tant per l'alumnat que tenim dintre com pel professorat del centre. Sí, al centre sempre hi ha alguna persona de referència per la família. Llavors, el que s'intenta és setmanalment anar trucant a la família. De vegades la família ho accepta, de vegades no ho accepta. Llavors, però no es pot deixar molt de temps per tenir aquest vincle amb la família, de la trucada, del missatge, del que sigui, però com a mínim que la família se senti recolzada, que no l'hem abandonat com a família d'un nen amb càncer. El que s'intenta és agafar 2, 3, 4 companys que puguin fer de transmissors entre la classe i el nano que està malalt. De vegades el nano amb càncer es posa com un mur que no vol saber res per si en algun moment passa alguna cosa que no pugui afectar els altres. Els nanos amb càncer són molt més madurs que els que tenim a l'aula i de vegades són ells mateixos els que es posen al mur i no volen un vincle emocional amb l'alumnat que tenim al centre. Nosaltres hem tingut un cas que té germans al centre. Depèn del germà, és molt expressiu, depèn del germà, doncs li costa molt expressar les seves emocions. En quant al malalt de càncer ja té un suport psicològic i tot el tractament que el porta, llavors és molt important tenir els germans que de vegades se't poden desmuntar. S'ha d'anar a buscar el germà i dir-li si necessites en algun moment sortir de l'aula, parlar amb algú, vine'ns a buscar, estem a la teva disposició, per treure tot el que té a casa. S'ha de tenir en compte que l'institut o l'escola és la vàlvula d'escapament de qualsevol alumne que té un germà amb aquesta malaltia. Llavors és com una bombolla, està com en una bombolla i de vegades no vol recordar el que té a casa, però és un moment per ell distreure's, jugar amb els seus companys, parlar amb els seus companys, que no sigui del tema que té a casa. Per tant, l'acompanyament al germà és molt important des de dintre del centre.